quedat torrat. És de Riola. Què passa, Maria? Què passa? Què té que passar, què? Se quedat més dormint que aquests homes que són a la televisió sempre acalorats xixillant. Com es diuen? Es diuen els... Ja ho tinc. Es diuen els disputats. No, iaio, no es diuen els disputats. Es diuen els diputats. El iaio és que com sempre que enxufa el caixó apareixen aquests xicots ahí disputant i li posaran els disputats. Sí. Sí. Que gust estava. Això de pegar una becaeta és massa per mi. Em caia la babeta. Estava en el cel. Estava en el cel. Sense dubte que sí. Quina boca més oberta tenia. Pareixia la boca d'un forn quan està esperant que li entre en el pa. Calla, Maria, que he tingut un ensomi. Normal, dormint com dormia, quan se vol no ensomia. Podria contar-me aquest somni? Escolta i veuràs. He somiat que era jardiner. I un jardí tenia a la vora del mar. Tot el jardí era de roses blanques i una font que mai es secava. Tenia, tot el que un home pot desitjar. Però un dia vingué un foraster, cavaller en el seu cavall, i em digué: jardiner, les teves roses m'han embriagat. Vull la rosa de l'amor. I tu què li vas contestar? Jo li vaig dir que abans d'emportar-se-la m'havia de matar. I ell va contestar que tornaria per la nit, quan jo no estaguera, i l'agarraria. I com va acabar la cosa? A l'endemà estava al jardí trist i silenciós com mai en la vida. Ni xiulaven els pardalets. La font s'havia secat i totes les roses blanques estaven brutes de sang. Però este somni no és molt bonica. Calla, Maria, que encara no s'ha acabat. En aquell silenci vaig escoltar una veu que em va dir: busca un lloc en València, un poble de la Safor, concretament Piles. En ell estaran totes les teves roses representades per la música. Tot baix la batuta d'un carcaixentí com el que més, que ha donat tot el que té a personetes xicotetes en cor gran. I com el va dir que eren? Xiquets i xiquetes, com tu, que per allà on van porten l'alegria i l'aire de València. Ara que ho recordi. Ara que recordi, jo també tinc un amic que li diuen David i té una gran il·lusió per ser músic. Tot el dia està tocant, viu prou així. Vaig a buscar-lo i veuràs com toca. Ala, ves, mante, ves. A veurem quin pelut em porta esta. Buenas, xiquet. Yayo, este és el meu amic David, que ens tocarà un poquet. Ala, pues, toca una miqueta, a veure, toco. No està mal, xiquet, no està mal. Segueix així a veure si acabes tocant en una banda de solera. Maria. Bueno, Maria, ajuda un poquet al iaio a veure si se n'anem a la saleta i si fumem un cigarret. Ja estem altra vegada en el cigarret? Però si el iaio té uns pulmons que pareix que siguin 2 balons de fulbito. Si no fora per la miqueta d'arenilla que tinc ahí en el renyó. Una miqueta de reuma que m'agarra des del taló a la soca de l'orella.
I esta ficcioneta que m'ha agarrat a tossir, si no fora per això, sabries qui està abuelo. Tira. Anem, i no es crega tan valent. David, ja et farem més tard. Ets.